El vídeo d'avui seran unes reflexions del que estic pensant els últims dies. Espero que estiguis molt bé. Si estàs aprenent català, pots activar els subtítols aquí sota, en català o en anglès. I si ja estàs a punt, som-hi! Com sempre, moltes gràcies als meus patrons. Com potser ja saps, doncs les últimes setmanes han sigut molt dures, molt difícils, perquè, per desgràcia, doncs, s'ha mort una persona molt important a la meva vida, la Laia, la meva cosina, que només tenia 40 anys, i estic passant, evidentment, tot el dol i tot això, i, evidentment, la trobo molt a faltar, em sembla una situació molt injusta. Inicialment havia pensat fer un vídeo explicant-vos doncs, com era ella com a persona i què admirava jo més d'ella, doncs, la seva valentia, la seva alegria, la seva manera doncs, de valorar les petites coses del dia a dia i moltes més coses, doncs, els records viscuts juntes i també, doncs, bàsicament, que era una persona que sempre hi havia sigut a la meva vida. Però he pensat que potser són coses massa personals i, de fet, el que he fet que m'ha anat bé i que continuaré fent és que estic escrivint una carta, que només per mi, com si doncs, encara pogués parlar amb ella. I crec que és una bona estratègia, una bona manera doncs, de passar el dol. El dol s'ha de passar i jo crec que sempre quedarà una ferida, no? Crec que és com una d'aquelles coses en què hi ha un abans i un després, la vida abans d'això i la vida després. Vull cuidar-me també, cuidar-me mentalment, físicament, i vull tirar endavant, no? Perquè a més també sé que és el que ella hauria volgut, però estic en una fase en què m'estic plantejant moltes coses i tinc molts pensaments del tipus ostres, ens passem hores i hores treballant, fent coses que potser no tenen gaire sentit i, no ho sé, perdem una mica el temps, entre cometes. Evidentment hem de guanyar-nos la vida d'alguna manera, però trobo que vivim en una societat en què no tenim prou temps pels altres i potser es podria fer una mica diferent, no ho sé. Vull dir que sempre han anat arribant noves tecnologies i ara, per exemple, tothom té molta por de la intel·ligència artificial, però potser ens ajudarà a treballar menys, perquè en el fons sempre més productivitat, més lluny, més ràpid, ràpid. I al final per què? Per comprar coses. Llavors, estic pensant molt en això, penso, ens explotem a nosaltres mateixos i no ens adonem de què és més important, no? I m'agradaria intentar doncs, canviar-ho això en la meva vida, almenys si puc, perquè m'adono que sí, em passo moltes hores també fent vídeos, que m'agrada i està bé, però estic aquí a casa meva sola, parlant amb una càmera. Llavors està bé perquè em deixeu comentaris i tot això, però en el fons, bé, la vida ho és tot, no? La vida són els petits moments, les petites coses, les petites aficions. Per exemple, ara ha nevat aquests dies o fa uns dies segons quan pengi el vídeo i m'encanta el soroll que fa la neu quan camino, per exemple, o m'encanta veure com cau la neu lentament. O sempre intento doncs, fixar-me en la posta de sol, dir, mira que bonic, perquè la vida són aquestes petites coses, crec jo, vaja. Sí que és bonic tenir experiències i ho valoro, però al mateix temps penso fins a quin punt, per exemple, val la pena treballar 5 dies per setmana per poder pagar certes experiències, per poder pagar certs luxes, si al mateix temps llavors no tinc temps per gaudir-ne, no? O, per exemple, no tinc temps de cuidar-me, fer esport, menjar bé i tot això. En canvi, potser si treballés 3 o 2 dies per setmana i tingués un sou molt baix, tindria temps per fer totes aquestes coses i estaria molt menys estressada. També és veritat que llavors et pots estressar pels diners i ja ho sé que depèn molt del país on visquis. Hi ha països en què si no treballes 40 hores doncs no pots ni permetre't les coses més bàsiques. Vull dir que parlo des d'aquesta perspectiva una mica privilegiada i potser perquè visc a Suïssa i aquí a prop de Berna doncs he conegut a molta gent que treballa menys que jo i molt menys que jo. De fet, alguns treballen 60%, 70%, i jo treballo 80%, però també és veritat que tinc YouTube, tinc el podcast, els Patreons, tot això. I en el fons són coses que m'agraden, però també penso, ostres, la vida va passant, no? I no sabem quan ens arribarà l'hora, això és així. I m'agradaria trobar la manera, potser, doncs, de passar més temps amb la meva família, potser, doncs, amb teletreball, com que faig teletreball, podria, doncs, treballar, però passar més èpoques allà, o, no ho sé, potser reduir la jornada més, no ho sé.
A veure, que tampoc he de canviar la meva vida en el fons m'agrada, no? Però et fa adonar que som aquí només per un temps, no? I que està bé, doncs, aprofitar-ho. I és una de les coses en què estic pensant bastant. També penso molt en que el món és molt injust, perquè, per exemple, doncs, hi ha gent jove, això, que té càncer, com la meva cosina. Hi ha gent que mor a la guerra amb 18 anys i hi ha gent que viu una vida molt llarga i sense problemes, no? I que tant de bo que jo sigui una d'aquestes, però t'adones d'això, que és molt injust tot, que ja ho sabia, però és un recordatori i t'adones també que som molt petits, no? Vull dir que pots estimar molt una persona i que això no serveixi per res, no? O sigui, sí que serveix, no? Perquè pots fer costat a la persona, pots estar amb ella, etc. Vull dir que sí que és important doncs, no passar aquesta època sola, no? Però t'adones que, ostres, t'agradaria negociar amb la mort, no? T'agradaria dir, doncs, va, no sé, et dono 10 anys, dels meus anys te'n dono 10. Però no funciona així. O t'adones que hi ha persones més grans que potser diuen, ostres, perquè no em toca a mi, no? Ja em tocaria, no? Però no és com funciona. I és molt frustrant i no s'hi pot fer res. Clar, evidentment tothom té les seves creences, doncs alguns creuen en Déu, altres no, altres són més espirituals, altres menys. Això són coses que et poden ajudar, però crec que tinguis la creença que tinguis, una situació així és horrorosa igualment. També m'agradaria dir doncs, que estic molt agraïda del temps que he passat amb la Laia, vull dir, de les experiències que he tingut amb ella, i dels records que sempre tindré i que sempre recordaré, no? Vull dir que suposo que quan algú es mor fa tant de mal perquè hem estimat aquesta persona i la seguirem estimant, no? Vull dir que clar, és molt trist quan això passa, però és molt trist perquè hem connectat amb aquesta persona, no? I aquesta connexió en si mateixa és un regal, no? Però clar, és difícil pensar així ara mateix perquè hi ha molta frustració, molta ràbia, molta incomprensió, o sigui, no et cap al cap, o sigui, estàs com, no pot ser. I sí, per tant, com pots veure, penso en moltes coses. Per una banda, estic molt agraïda doncs, d'haver passat aquest temps amb ella i tinc molta ràbia, molta tristesa pel fet doncs, que s'hagi mort tan jove i em fa, sí, molta ràbia i no sé què més dir-te. I al mateix temps penso, ostres, potser m'hauria de plantejar una mica si vull canviar algunes coses a la meva vida, em vull cuidar, no? Físicament, mentalment, és molt important. Crec que és una cosa que sempre intento fer, però que, per exemple, l'any passat no vaig sortir-me'n gaire perquè, no sé, no menjava gaire bé, menjava molt menjar ràpid, etc. I és una cosa que vull canviar. I llavors també plantejar-me, doncs, què vull fer jo a la meva vida? Estic contenta amb el que estic fent ara, estic potser treballant massa i m'agradaria treballar menys i dedicar més temps a les persones que estimo, o no, o ja està bé com està, potser puc fer més teletreball des de llocs diferents i tot això m'ho he de replantejar i anar veient què faig, sí. No sé si tu has tingut situacions similars, potser ho pots compartir als comentaris, o pots dir-me què en penses d'aquestes reflexions. Espero que hagi sigut interessant i espero veure't ben aviat. Adeu!